visc entre Barcelona i Hawaii, ara. Faig 6 mesos a Hawaii, faig normalment 2 vegades a l'any vaig a Hawaii. It's a little bit hard to understand, but I only wanna be more. Vaig començar perquè bueno, el meu pare i el meu germà feien windsurf i aleshores pues, sempre els veia navegar i em venien les ganes de provar-ho. Em salto el fred de l'hivern aquí i passo allà i després com fa fred allà pues, vinc aquí, que aquí també m'agrada molt. Estic al North Shore de la illa de Maui. És un tros de la illa molt tranquil, que no hi ha gaire gent. Hi ha bastanta gent europea, també, gent que ha anat en busca de les onades i del vent com jo. Són tot casetes petites, molt verd i molt tranquil. Hokipa, que és la platja coneguda a Hawaii, és la meca del windsurf. Vaig començar quan tenia 15 anys. Fa 5 anys que m'hi dedico ara. Fins que no tens sponsors que et permetin viatjar i tenir material per poder competir, no? Perquè una cosa és navegar tu perquè t'agrada navegar, que necessites bueno, 2-3 veles com a màxim, però una vegada competeixes necessites molt material, moltes tables, i aleshores, clar, fins que no t'has entrenat suficient, fins que no has trobat els sponsors i tot, no t'hi pots dedicar professionalment. Tinc aquest nou sponsor, que és les GoPro, que són unes camaretes petites així, que te les pots posar al cas, te les pots posar a la muñeca, a la vela, a la taula, on sigui. I la veritat que és molt divertit, perquè és que pots filmar tot el que fas, no? I no necessites ningú que et filmi, i després són uns punts de vista superguapos. No, por no. No, respecte, i penso que s'ha de tenir respecte al mar, però el que és por no. Si fa por, allò, perquè realment fa molta por, ja no t'hi fiques. Cada un ha de saber els seus límits i cada un ha de saber quan s'hi pot ficar i quan no. Si no, és molt perillós. Bueno, jo vaig començar a fer windsurf aquí a Barcelona, no? Aquí a la Barceloneta, i després sobretot als alrededors, com és Castelldefels, Pals, sobretot. No, a mi m'agrada molt Barcelona, l'únic que passa que la freqüència en què hi ha vent i onades pues, no és la freqüència que puc tenir allà. Però si no, a mi m'agradaria molt quedar-me aquí i estar aquí. Modalitats. Jo el que faig normalment sempre és la d'onades, que és saltar i surfejar la onada. També m'agrada molt la d'eslàlom, que és el que normalment es fa aquí a Barcelona, que és en mar pla, però aleshores és agafar molta velocitat i fer carreres, no? Com si anéssim a anar fins a fons, trotxar, tornar, que això també és molt guapo, la sensació de planejar i veient Barcelona de fons, és molt guapo.